La inauguració del curs acadèmic 2019-2020 va arrencar amb les jornades d'emergència climàtica i transició energètica, organitzades per la Universitat Rovira i Virgili i la Diputació de Tarragona. La URB demostrava així el compromís amb els objectius de desenvolupament sostenible. Al llarg de 4 dies, experts nacionals i internacionals van debatre sobre el clima i l'energia i es va dedicar una sessió de treball adreçada als agents polítics i socials del territori. El curs es va iniciar amb normalitat amb la programació de 59 titulacions de grau, 4 de les quals eren noves. També es van oferir 53 màsters, 23 dels quals interuniversitaris, amb 2 Erasmus Mundus i 12 d'impartits íntegrament en anglès. El nombre d'estudiants matriculats de grau va ser d'11.454, que suposa un 1% d'augment respecte al curs anterior. En màsters, els estudiants matriculats van ser 1.595, amb un increment del 8%. Cal destacar la posada en marxa del Pla de Foment de Terceres Llengües, amb 2.388 proves de nivell d'anglès als estudiants de nou ingrés, per tal que puguin anar controlant la seva evolució al llarg de la carrera. Per la seva banda, el Centre de Formació Permanent de la Fundació URB va impartir 71 títols propis de postgrau i altres cursos de formació contínua, amb 4.604 participants, un 10,5% més que el curs anterior. Els 24 programes de doctorat van comptar amb 1.228 estudiants, un 6% més que el curs anterior. Es van defensar 146 tesis doctorals, 82 de les quals van ser amb menció internacional, i es van formalitzar 7 nous doctorats industrials. El personal investigador de la URB va fer 1.577 publicacions indexades en bases de dades internacionals, Web of Science i Scopus, un 13% més que el curs anterior. La URB va potenciar l'atracció de talent amb la creació del programa propi Martina Castells, destinat a la incorporació d'investigadors amb trajectòria consolidada. El programa predoctoral Martí Franquès es va ampliar en 30 noves places. Així mateix, el cofinançament rebut de 4 milions d'euros del programa COFUND de l'Horitzó 2020 de la Unió Europea ha permès oferir 50 places més, amb les quals s'ha millorat la projecció internacional del programa. En conjunt, la URB va destinar 25,8 milions d'euros a la recerca, dels quals 21,6 han estat recursos captats per via competitiva, principalment d'àmbit internacional. Un dels aspectes claus en l'assoliment d'aquests recursos va ser la posada en marxa de la Unitat de Suport a Propostes Internacionals de Recerca, Desenvolupament i Innovació, la USPIR, que des de la seva activació, l'1 de març de 2019, ha incrementat de 6 a 14 els projectes concedits i en recursos assolits ha passat d'1,4 a 8,9 milions d'euros. Així mateix, la USPIR ha ajudat 28 entitats locals i empreses del territori a presentar 19 propostes, de les quals se n'han concedit 8, amb més de 4,8 milions d'euros. A la convocatòria FEDER d'Infraestructura de Recerca, la URB ha aconseguit 1,5 milions d'euros per cofinançar la compra d'equipament científic d'altes prestacions, com un microscopi electrònic de transmissió d'emissió de camp, un difractòmetre de raigs X de pols i un espectròmetre de masses d'alta resolució. Pel que fa a transferència, es va aprovar la nova càtedra URB Uriac de Nutracèutica. Així mateix, la Fundació URB va contractar 172 persones i va gestionar 331 projectes i ajuts amb 191 empreses, 13 més que el curs anterior, amb un import de 5 milions d'euros. Es van crear 2 empreses spin-off i es van reconèixer 3 empreses start-up. El pressupost de la URB per l'any 2019 va ser de 110,7 milions d'euros, dels quals una part important es va dedicar al finançament de la plantilla de 3.122 persones. 2.206 com a personal docent i investigador, 513 permanents i 1.693 no permanents, dels quals 120 investigadors postdoctorals i 225 investigadors en formació i 744 com a membres del personal d'administració i serveis.
El juliol del 2020 es va conèixer l'excel·lent notícia que la candidatura presentada per l'Aliança Aurora, formada per 9 universitats, havia estat seleccionada per rebre el distintiu d'universitats europees d'entre 62 propostes i passava a formar part de les 24 propostes guanyadores d'aquesta edició. Només 20 universitats públiques de l'Estat participen en aquesta iniciativa, 5 de les quals són catalanes. Pel que fa als rànquings, la URB ha entrat a formar part per primera vegada de manera global del top 200 de les universitats del món en el rànquing d'impacte del Times Higher Education 2020, que reconeix les universitats pel seu impacte social i econòmic, basat en els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. La URB és la tercera universitat catalana i la cinquena de l'Estat. A més, segons Times Higher Education Young University Rankings 2020, la URB ocupa la franja 101-150 del món entre les millors universitats de menys de 50 anys i es manté a la posició 500-600 del prestigiós Academic Ranking of World Universities. La URB va aprovar el curs 2019-2020 el seu codi ètic, instrument que ha de guiar l'actuació de tots els membres de la comunitat i, alhora, inspirar la de les persones i institucions que s'hi relacionen. El claustre va aprovar al juliol el compromís per la biodiversitat als campus de la URB, amb la qual cosa es convertíem en la primera universitat catalana i en una de les primeres de l'Estat a fer-ho. El curs passat vam continuar amb les activitats de les aules de la gent gran i del campus extens. Fins a l'inici del confinament s'havien dut a terme 307 conferències per la gent gran, amb 1.742 assistents, i al campus extens 11.500 persones van participar en activitats diverses. També es van reforçar les activitats de divulgació científica a la societat, com la Nit Europea de la Recerca, la Setmana de la Ciència i les accions específiques en centres educatius. Aquestes activitats van aplegar més de 18.000 participants. Continuant amb l'estratègia de destacar el valor de les dones en l'activitat universitària, la URB va conferir el títol de doctora honoris causa a Pilar Benajam, un referent a Catalunya i a l'Estat en la didàctica de les ciències socials i en la formació de professorat. Així mateix, el novembre de 2019, el claustre va escollir com a síndica de greuges de la universitat la doctora Encarnació Ricard Martí, catedràtica d'Universitat jubilada de Dret Romà. En aquest àmbit també cal destacar que el febrer del 2020 el Consell de Govern va aprovar el tercer Pla d'Igualtat de la URB. Al curs 2019-2020, els estudiants de la URB van rebre més de 8.400 beques i ajuts de diferent tipologia per valor d'11,2 milions d'euros. La inclusió i la igualtat d'oportunitats és un dels pilars del model d'universitat que la URB fomenta de manera prioritària, amb la voluntat que cap estudiant que compleixi els requisits es quedi sense estudiar per manca de recursos. Per això, amb la col·laboració del Consell Social, s'ha incrementat de 24 a 51 el nombre d'ajuts extraordinaris a matrícula de grau per dificultats econòmiques. I s'ha aprovat un programa extraordinari d'ajuts per a estudiants afectats per les crisis derivades de la Covid-19 per un valor de 75.000 euros. Un altre dels objectius de la URB és l'ocupabilitat dels titulats, en especial tenint cura que la inserció laboral respongui a la formació rebuda. Per això s'ha impartit el mòdul d'ocupabilitat pràcticament en tots els graus, amb la participació de 1.465 estudiants. L'assignatura Eines per emprendre per estudiants de grau, iniciada el curs 2019-20, va rebre una puntuació d'excel·lent per part del 87% dels matriculats. El 14 de març, el govern de l'Estat va decretar l'estat d'alarma i el confinament de la població, una mesura que es va prorrogar fins al 21 de juny. Davant d'aquest nou escenari, la URB va adaptar en un temps rècord la seva activitat a la modalitat no presencial. La dedicació i el compromís del professorat i l'excel·lent ajuda oferta pels serveis de recursos informàtics i TIC i el Servei de Recursos Educatius van ser decisius perquè aquest canvi sobtat de model de presencial a presencial a distància fos un èxit. La capacitat d'adaptació i l'esforç del professorat, del personal d'administració i serveis i dels estudiants va permetre finalitzar el curs de manera satisfactòria. Ara bé, la Covid-19 també ha significat una oportunitat per impulsar la recerca relacionada amb la pandèmia,
per la qual la URB ha obtingut 650.000 euros a través de projectes finançats per via competitiva de les àrees de Medicina, Enginyeria Química, Antropologia, Geografia, Educació, Economia i Psicologia. Cal felicitar els nostres investigadors i investigadores per la seva capacitat de resposta ràpida davant de l'emergència sanitària. La Junta del Consell Interuniversitari de Catalunya del 4 de juny va declarar com a excepcional el curs 2020-21, mentre no remeti la pandèmia. La URB vol oferir els màxims nivells de presencialitat que permeti la situació sanitària en cada moment, però també ha d'exercir la seva responsabilitat envers la comunitat universitària i la societat del seu territori en la contenció del virus. Amb l'ànim de fer-ho possible, s'han instal·lat càmeres en 200 aules i s'han adquirit 240 tauletes per projectar dibuixos, fórmules i altres elements elaborats manualment pel professorat. Tot plegat amb la idea que si s'ha de reduir la presencialitat per passar a una modalitat de formació mixta, amb uns estudiants a classe i uns altres a distància, es pugui fer amb totes les prestacions per obtenir el màxim rendiment i així assolir els objectius d'aprenentatge en l'educació a distància. A la URB, doncs, malgrat que som una universitat presencial, encarem el nou curs amb més expertesa i amb més preparació per garantir una formació acadèmica de qualitat. Us donem la benvinguda a la Universitat Rovira i Virgili.